Buenos días, bon dia, presenté avui, tinc l'honor de presentar avui la posició comuna de les comunitats autònomes d'Espanya en este tema que ens proposa el Consell. La crisi econòmica ha incrementat la desocupació i la inseguretat social. També ha afectat a determinats sectors de forma més palpable, augmentant la pobresa i el número de persones en risc d'exclusió de social. Les dones, la joventut i les persones desocupades de llarga durada són les que més han patit des de l'esclat de la crisi. El document que presenta el Consell de la Unió Europea pretén ser una guia per acabar amb la desigualtat laboral entre homes i dones. Reconeixem les bones intencions del Consell en relació amb l'eliminació de les discriminacions laborals i les desigualtats entre homes i dones. També reconeixem la proposta de mesures per aconseguir les mateixes oportunitats i garanties però aquestes seran de difícil aplicació sense les adequades polítiques expansives i d'inversió de les institucions comunitàries i nacionals. Per això, reiterant que tota mesura és poca per a lluitar contra la desigualtat entre homes i dones, realitzem les següents consideracions. Primer, igualtat. El document reconeix que la igualtat és un principi fonamental de la Unió Europea recollit en el tractat, el tractat de funcionament i la Carta de Drets Fonamentals. Això es veuria reforçat si també reconeguera que forma part de la tradició constitucionalista dels estats membres i que ja es reconeix també a la Carta Social Europea. La referència a aquesta Carta Social Europea donaria major força a l'aplicació d'aquest principi d'igualtat. Segon, educació en igualtat de gènere. La promoció de la igualtat de gènere en les escoles, instituts i universitats implica un impuls educatiu en valors que fomenten l'equitat, la igualtat i la no discriminació a través de continguts relatius a l'educació en valors democràtics i drets humans. Tercer, precarietat laboral. Com ha dictaminat repetidament el Comitè Europeu de Drets Socials, les mesures d'ajust econòmic no han de suposar ni comportar una reducció dels drets socials, per la qual cosa es proposa que les mesures per a lluitar contra la precarietat laboral utilitzin com a font inspiradora tant la Carta Social Europea com la jurisprudència del comitè. També és necessari aplicar el concepte de treball decent tal com queda formulat per l'OIT, és a dir, oportunitat d'accedir a una ocupació productiva que genera un ingrés just, seguretat en el lloc de treball, protecció social per a les famílies, millors perspectives de desenvolupament personals, integració social, llibertat per a que els individus expressen les seues opinions, s'organitzen i participen de les decisions que afecten les seues vides i la igualtat d'oportunitats entre homes i dones. Quart, lluita contra la desocupació. Necessitem recolzament a emprenedors amb assessorament, però també amb suport financer i altres mesures que faciliten el camí. El suport a joves en l'accés a la formació, infraestructures o transport facilitaria l'adquisició de competències i la integració en el mercat laboral. Respecte a les persones desocupades de llarga durada, necessiten de garanties per al seu reingrés al mercat laboral i pal·liar la seva sensació de fracàs. I per a concloure, per a construir el pilar social europeu com a eix central de la futura acció comunitària, es requerirà el suport i recolzament econòmic per part de la Unió Europea als Estats. Necessitem un model social fort, una ocupació que garantisca els drets socials i que siga digna per a que les desigualtats entre homes i dones deixen de ser una constant a Europa. Moltes gràcies.